Ell és escriptor, entre altres coses, perquè també escriu Expansión, escriu a La Vanguardia, diversos articles, i ens parlarà d'un tema molt interessant i que a molts dels que ens esteu veient us serà útil, espero, perquè és un llibre que és llibre amb exercicis, que es diu Continuar, vendre, tancar, apunts d'un empresari familiar. Benvingut i moltes gràcies per acompanyar-nos de ser aquí. Gràcies. Hola, bon dia. I hem d'explicar que el senyor Tarragona està aquí perquè és amic de l'Albert Torres. Exacte. Havia sigut competidor meu, tota la de jo, però a més sempre hem sigut molt bons amics. Vull dir, ell feia la seva de jo, sempre ens havíem trobat a qualsevol fira i hi ha hagut sempre molt bon feeling. I a partir de que va deixar les empreses d'Expomobi, doncs hi ha hagut encara més per on hem vist moltes vegades, hem anat a dinar junts, hem parlat de moltes coses i realment també em va invitar quan vam presentar el llibre i considero que és un llibre que val la pena a la gent que està ficat en empreses personals o autònoms, val la pena que el llegeixi perquè et fa veure moltes coses que moltes vegades no es veuen. Jo penso que és una persona molt preparada, que ha viscut tots els moments difícils d'una empresa amb problemes, va saber frenar a cop i penso que una mica t'ho explica tot això i avui dia ser empresari és difícil i tu realment això ho has viscut molt de prop. En parlarem doncs de més de 35 anys d'experiència com a empresari i pot explicar-nos doncs moltes històries sobre el que ha viscut com a empresari a nivell familiar, el llibre, que a més està molt bé perquè hi ha uns textos i aquí hi ha unes notes, però bueno, abans de començar la Gemma té una relació amb la seva família també, m'agradaria que ho expliquessis. Una relació doncs, de fa ja molts anys, parlem del 93, 94 fins al 98, doncs, treballant per vostès, pel senyor Tarragona, concretament a la botiga doncs, de Sant Fruitós i posteriorment doncs, que se me'n va això, el de l'emoció. Al revés. Llavors treballant a part de Sant Fruitós per les altres botigues doncs, en col·laboració doncs, una miqueta doncs, anant a mirar-les i la veritat és que jo sempre ho he dit, l'expressió meva de quan treballava a casa seva sempre era que jo hi havia fet la mili perquè aprenies moltíssim, perquè feies de tot, a més t'ensenyaven coses que en aquella època, ara potser sí, que veus molts llibres, hi ha molta informació, tens molta, des de les xarxes socials, doncs, que tothom té dret a opinar i a veure i a ficar doncs, autoestimes i com es ven i tal, però aquella època realment jo, venies totalment novell, et diuen goita, els mobles són aquests, però és que a més projectàveu els treballadors maneres de com enfocar la venda. Cada vegada hi havia un manual d'operacions, jo el recordo amb molt carinyo, que venia cada setmana o cada 10 dies uns fulls, els tenies que prendre i a més unes reunions extraordinàries de producte, o sigui, que t'incentivaven, no només venies, sinó que veies com les persones que estaven al front com buscaven aquella manera de venda, no? D'una idea d'ara regalem uns gelats, ara fem una sèrie de campanyes que ara ho fan doncs, altres botigues de mobles estrangeres i ens semblen unes campanyes fabuloses, però és que no els hi vam donar el valor que tenien a l'època perquè se'ls hi feien i les donàveu. Senyor Tarragona, després d'això ja... Avui ja no dir-ho, m'acabo de... Jo li decidia segurament, a més la Pilar i l'Albert tenen testimonis que em va dir el llibre, però jo hi vaig treballar amb el seu germà, amb l'Enric, vull dir, a mi se'm van obrir els ulls i la prova està que he guardat tot això. Avui preparada. I estem parlant de fa molts anys, estem parlant... Una cosa que sempre hem tingut molt clara és que a les empreses el principal actiu són les persones. Sí. No? I les persones són la inversió que més s'ha de cuidar, no? I les persones, el principal és la millor motivació de les persones és formar-la, no? Perquè si es forma, creix i desenvolupa, no? Com a persona, i això d'aquí és la principal fortalesa de qualsevol empresa, sobretot si és familiar. Si no és familiar també, però sobretot si és familiar. Ho he trobat molt bonic el que ha explicat abans l'Albert, que clar, quan una persona ja plega, doncs aquella persona possiblement amb qui has compartit moltes hores de la teva vida, però a partir d'aquell moment ja no serà així, que tu tinguis el detall d'acomiadar-la com ho fas, això és molt maco. Home, jo penso que val la pena, perquè una persona si ha estat molts anys amb tu i s'ha portat bé i correcte,
Quan se jubila, també ell també ho agraeix que hi hagi un acte amb tota la colla de la gent, clar que sí. Jo penso que val la pena, això. Continuar a vendre, tancar punts d'un empresari familiar. Com neix aquest llibre? Aquest llibre com neix? Bueno, jo no sóc escriptor, jo sóc conseller d'empreses familiars, quan vaig deixar el negoci de mobles, i com a conseqüència d'això vaig fer el llibre. Que resultava que els meus clients, la gent que feia reflexions d'empresa, em deien, escolta'm, això que hem parlat, documenta-ho, dona'ns uns papers. I doncs aquí va sortir aquest llibre, que segurament la gent, quan se'l llegeixi, dirà, el tipus de mentalitat que hi ha darrere és la mateixa dels apunts que tenia, curts, concrets, amb preguntes i ajudant a treballar. I amb el llibre realment no hi ha res nou. No explico res nou, no explico res que no estigui en un altre lloc. És un popurri, una mescla de coses, del que crec que és més important tindre en compte per reflexionar sobre una empresa familiar, sobre si continuar vendre o tancar. Aquesta és una qüestió que tota empresa ha de plantejar-se en algun moment. De crisi, de dificultat, de relleu. Val la pena continuar, val la pena vendre, val la pena tancar, depèn de molts factors. I realment és com poso al llibre, és els apunts dels meus de 35 anys d'experiència meus, amb els quals he buscat creixements, reestructuracions, tancaments, relleus, protocols, totes les parts de l'empresa familiar. Oriol, tu que ets expert en economia. Jo soc economista. Molt bé, ja s'ha advocat, Atenció. No, li va fer molta il·lusió, quan vaig dir, home, per fi un dia un tema que és meu. Sí, perquè parlem de política, del dia a dia, però de l'economia, que jo crec que és una cosa que s'hauria d'ensenyar des de ben petit a les escoles. S'ensenyen matemàtiques, a sumar, dividir, les fraccions, les integrals, tota una sèrie de coses que sobre el paper queda molt bé, però a l'hora de portar-les a la pràctica, els nois no ens expliquen ben bé. Llavors, jo crec, per mi les ciències econòmiques des de ben petit m'han agradat, vaig fer economia a la Universitat Autònoma i sincerament crec que si els ciutadans de base tinguéssim un coneixement bàsic sobre què és l'economia, què són les pensions, com funciona el sistema de repartiment, etc, tot això, el país aniria millor, perquè I sense polítics. Segur. Els països que inverteixen més en formació, en capital humà, són els que el creixement del seu PIB és més elevat. A Hong Kong, per exemple, o els països orientals que estan creixent a xifres estratosfèriques, han dedicat molts de la inversió pública a l'ensenyament i l'educació. Jo crec que això és una de les coses que ens falta aquí. No sé com ho veu vostè. Pots tutejar, Oriol. Una cosa que jo faig, per exemple, és col·laboro amb FEMCAT amb xerrades d'empresa-escola, que anem a diferents escoles, a gent de batxillerat, a explicar-los què és ser empresari, què és una empresa, aquella gent que està acabant els estudis, que ha de decidir què fa, i que segurament amb un 80% treballar en una empresa, salvo que sigui funcionari, treballar en una empresa pròpia, familiar o no familiar. Per tant, segur que l'educació és un dels elements fonamentals d'una societat i la principal riquesa. I a més, l'educació no te la pot treure ningú. L'assumeixes, la tens tu i forma part de la teva motxilla personal que pot ajudar. Completament. Però l'educació no són només coneixements, que són importants, sinó també valors. I fa falta educar la societat amb el respecte al risc que corre un empresari, el que necessita ser un empresari, és a dir, moltes vegades, abans parlàveu de futbol i la Berta em deia que opinava del futbol un momentet, i dic, ningú discuteix el que guanya un jugador de futbol i molta gent discuteix el que guanya un empresari, i potser això d'aquí s'ha de reequilibrar, i potser una cosa és opinable i l'altra és escandalosa. Hi ha un doble rasero que perjudica a les empreses, i continua havent de tancar. Molta gent es planteja el relleu generacional, algun dia és molt difícil, perquè compensa l'esforç, la dedicació, i molta empresa nova que comença, moltes startups, quan parles amb ells, el que tenen en mente no és continuar, és posar-la en marxa, créixer valor i vendre-ho. Vostè dedica un capítol a vendre l'empresa familiar i parla fins i tot del cant del cigne, dels moments abans de què vens l'empresa. És un moment traumàtic? Més traumàtic que vendre-la és tancar-la. Vendre-la... O malvendre-la.
Mal vendre-la... Bueno, el més traumàtic és tancar-la. Sí, és El tancar tancar-la. és el més difícil. Vendre-la és poden haver molts motius per vendre. No? Poden haver motius per vendre que no hi ha continuïtat familiar, hi ha discussions entre els socis, no? Poden haver molts motius, canvis legislatius, molts motius. Vendre una empresa, pel fundador li pot crear, però si un és empresari pot també pensar, venc l'empresa i amb aquests diners crearé una nova empresa. No hi ha cap problema, potser canvio de sector, canvio de domicili, o aquest sector s'està concentrant i aquesta empresa la venc amb una altra i amb aquests diners muntaré una altra nova empresa. Per tant, no? El vendre no és, pot tindre discussions, sobretot de quan val l'empresa, aquest és el gran problema, quin valor té, que el valor sentimental No compta. moltes vegades no és objectiu. El que és realment traumàtic és tindre-la que tancar, sobretot si ho té que fer el fundador o el continuador familiar. Jo veient això, i ara amb la paraula cal que jo pensava ara, això, o sigui, llegeixo el títol i és com un títol, això, no? Molt d'empresari, no? Però jo penso que qualsevol empresari, no he llegit el llibre, prometo llegir-lo, però qualsevol empresari, o la majoria, a part d'aquesta pregunta de vendre, tancar, què fem, suposo que hi ha aquesta part emotiva que deu jugar-hi moltíssim i durant moltíssim de temps, no? Per decidir el què fer, o no? La part sentimental, la part... tota aquesta part suposo que hi deu comptar, vull dir, el títol en si és com fred, no? Vull dir, és d'empresa i punt, no? Però jo penso que qualsevol empresari, i més familiar té, o no, però més familiar té, la part emotiva, la part del cor deu comptar-hi molt, La part emocional té un gran pes, moltes vegades intentem racionalitzar les decisions, fer veure que són racionals i moltes vegades han decidit per sentiment i després racionalitzem. Aquesta és la realitat. No? Llavors, prendre aquesta decisió... Per això, per prendre aquesta decisió, sol ser bo tindre algú que et doni consell extern, que et doni un punt de vista extern més objectiu. Al final, la decisió té que ser d'un mateix. I no hi ha decisió bona o dolenta. L'important de prendre una decisió, de continuar a vendre o tancar, és analitzar les diferents alternatives, valorar els diferents beneficis, pros i contres que s'estan tinguent, i llavors decidir. I la decisió no serà intel·ligència artificial, acaba sent al final un factor també de sentiment i més que de sentiment, de voluntat. Què prefereixes, anar al mar o a la muntanya? Tot és bo, però anar al mar o a la muntanya o quedar-te a casa, si tot pot ser bo. Què vols fer? És el que has d'analitzar les opcions i valorar-ho correctament. Suposo que el tindre personal, llogat i això és la part més amarga, no? No ja no que pel fet d'empresari, sinó pel fet d'aquelles persones que et sents responsable de les famílies, no? Suposo que és la part que us restava més o que deu restar més a un empresari, no? És que, un empresari, una empresa, per exemple, com el tema meu, ell era una empresa molt més gran que havia tingut moltes botigues. Al moment que has d'acomiadar una persona, verdaderament ho passes tan malament tu com ell, perquè al final és fotut. Això que és la part més... No és fàcil dir, no, tu, és que no puc més, però has d'explicar fer, perquè si vas aguantant, al final és el peix que es menja la cua, i això veritablement és difícil. Jo tinc l'experiència d'això, de tancar, o quan jo vaig muntar la primera botiga al carrer Barcelona, allà on hi ha Mobles Decor, que era Mobles Albert, hi ha una societat i vam acabar com el Roy de l'Aurora. I jo vaig passar molt malament. Tenia 24 o 25 anys, molt jove, sense experiència. Jo vaig passar fatalment, molt malament. I això et queda al cap, i et queda que allò va ser una experiència i la vaig agafar ràpida, perquè els socis que tenia eren socis, jo no voldria dir dubtosos, però sí molt complicats. I allò vaig aprendre molt ràpid. I això, com a persona de poble, que deia jo, que anava a Barcelona, que era soci de Barcelona, que els que tenia jo, anava allà de poble, però allò em va ser una escola molt ràpida, perquè esclar, va ser molt fotut. I això és una mica el que explica ell, és veritat, tot això. Tancar un negoci és molt fumut, molt. El llibre no es centra en tancar, el llibre es centra en continuar. És a dir, el 80%... És la primera paraula. El 80% del llibre es centra en continuar. Bueno, és que les empreses familiars tenen la vocació de continuïtat.
que no vol dir que hagi de continuar a la força, però tenir la vocació de continuïtat. I una empresa on, salvo que vulgui fer un pelotazo, no? I posa esforç, posa dedicació i té la voluntat de continuar. Hem de tenir en compte que les empreses familiars són el 88% de les empreses de Catalunya i quasi el 75% del valor afegit de Catalunya, per tant, que són la base. No? I la sobretot és continuar, però el que passa que després tenen un cicle de vida, no? I que continuar per obligació també a vegades pot ser un mal regal. El món canvia, les societats canvien, els negocis canvien, no? I a vegades s'ha de plantejar, sobretot quan es planifica el relleu, és a dir, s'augeix una crisi, sobretot quan es planifica el relleu, s'ha de planificar, escolta, el millor és traspassar l'empresa a la segona generació, és vendre-la o és tancar-la, no? Sobretot tenint els números sobre la taula, una de les coses que potser pesa més en aquest pes sentimental és quan el negoci no acaba de rotllar bé, i un dels grans problemes que tenen moltes petites i mitjanes empreses és que van endeutar-se per continuar seguint la seva activitat, quan realment a vegades seria millor acabar-la d'una forma decent que no acabar-la sortint en llistats de morosos, en llistats d'impagats, que llavors això ja és el pitjor de lo pitjor per la reputació, bàsicament no només del nom de l'empresa sinó dels seus gestors administratius, crec. Vostè parla... Digui. Jo ho explico, hi ha moltes empreses que són zombis, que estan mortes i continuen visquent, no s'han donat compte. Que el món ha canviat, que el seu sector ha canviat. Aquest és un dels problemes. Llavors, una empresa zombi és no traspassar-la. No? Primer que és una empresa, familiar és empresa. Familiar és l'adjectiu. Primer és de ser negoci, de funcionar, ser rendible, tindre perspectives, no? I a vegades continua existint quan ja està morta. El sector ha canviat, però no paga un lloguer molt baix, està no sé què, llavors són empleats familiars, no? A vegades la gent pensa que l'empresa familiar es cobra molt, però és que a vegades es cobra menys, no? Llavors pot donar... Jo li voldria demanar, aquestes empreses que van a assessorar a les empreses familiars, perquè moltes vegades dins de l'empresa, doncs amb el rol de pare, fill, nebot, doncs no t'acabes de donar compte que allò no funciona. En canvi, a vegades doncs, es lloguen empreses exteriors perquè expliquin el que està passant. Després hi ha ball de bastons també, però això és bo o és dolent, aquestes empreses exteriors que assessoren? Quin paper hi fan? Al igual que un bon metge, al igual que el metge o l'advocat, la qüestió és encertar qui t'assessora. Si és un bon professional, que és la immensa majoria, és bo. El que està dintre té una visió parcial de la realitat. Es passa a tots. Algú de fora, la majoria del que et diu ja ho sabràs, no? Però et dona una perspectiva diferent. Pots agafar algú de fora perquè t'analitzi la part de negoci, que seria un tema, l'altre és la part de família empresària, no? I aquí moltes vegades el que falta és simplement, que és molt fàcil de dir, és diàleg. Moltes vegades el que menys hi ha en una família empresària és diàleg. I en molta empresa familiar no falta també una mica potser entrar avui en dia, doncs, per noves tecnologies, per tot com està evolucionant, de vegades potser l'empresa familiar, parlo almenys de petita i tal, no té o mitjans o no vol o li fa por aquest pas, no? De moure's exactament com s'està movent el món. No pot ser això també una d'aquestes coses? Però això no es passa a l'empresa, això es passa a tothom. És a dir, el canvi és el que dona més por. Canviar, sortir de la zona còmoda, descobrir un nou, enfrontar-te a un nou, que és inevitable. Aquest és un gran hàndicap. Clar, i el relleu generacional, si no es fa a temps, amb els canvis que hi ha ara, estar al dia és com molt difícil. El que passa que jo això ho he viscut més d'una vegada. Quan agafes una empresa de fora que et ve, t'estudia l'empresa, te l'endreça i te la vol tirar endavant i te l'analitza, si aquella persona no és valenta, que vol dir que no és valenta, explicar el que ha vist i tenir nassos d'explicar-ho davant el Consell o davant la família, al final tots acotxem les orelles i anem continuant. Ara, jo he vist, i algú ho sap de prop, tu, Dolors, ho has viscut també al meu costat, a dir... No la seva empresa, No, la meva empresa, no. Però ho has viscut... Has fet bé de puntualitzar, perquè que jo també sé de què va, no deia res. No direm el què, que tingui el valor de dir, no, és que aquí el problema és aquest senyor.
Clar, això, l'assessor que et ve ha de ser estar molt segur del que diu. Bueno, perquè, que és una mica el que deia ara el Jordi, Vull dir, suposo que hi ha metges i metges, advocats, consultors i consultors, i professors i professors, Vull dir, en el món aquest, doncs, hi ha de tot, i de vegades doncs, t'ensopegues amb qui no t'ha fet el treball prou bé, no? Que és el que deies abans. Una pregunta amb un assessor és, escolti'm, a quants clients ha deixat vostè? Digui'm 2 clients que ha deixat vostè voluntàriament. No? Perquè és independent realment o que està assessorant per la factura. No? Si és independent hi ha clients que els deixarà, perquè dirà, escolti, miri, jo aquest producte, això d'aquí no continuo. Aquest tema, si vostè no fa això i això, jo no continuo amb aquest projecte. Sí, però segur que si el consultor, per dir alguna cosa, no és un consultor 9 i mig, tampoc et contestarà aquesta pregunta. Bueno, si no et contesta ja saps alguna cosa. No, vull dir, no et contestarà la veritat. Jo començo el llibre precisament parlant dels consultors. Vosaltres no coneixeu l'acudit del Pixapins, que va pel camp de son un remedi d'ovelles? No, ja el pot explicar, ja. Sí, va. Hi ha un Pixapins que anava pel camp i es va trobar amb un remedi d'ovelles i li va dir, mestre, si en diu una quanta centem, en dona una? El ramader se'l va mirar tranquil·lament de baix a dalt i li va dir, val. I després d'una estona donant voltes i fent números, el Pixapins va dir 137. Va agafar un i se'n va anar cap al cotxe. Llavors el ramader li va dir, vostè és consultor, veritat? Com ho sap, va dir el Pixapins. Molt senzill. Ha vingut sense que ningú li demanés. Em diu el que jo ja sé i s'estan portant el meu gos. Vostè aquí també parla de professionalitzar l'empresa. Què vol dir? Que quan hi ha allò que dèiem abans, els rols familiars, doncs, no sé, posem el pare és l'amo, el fill és el director comercial o el que sigui, no estan en l'empresa dirigint-se com hauria de ser a nivell professional, ho fan més a nivell personal? Va per aquí o va per un altre tema? S'ha de professionalitzar l'empresa en 3 sentits. Per un costat, s'ha de professionalitzar a la gent que hi treballa, siguin familiars o no. Clar. Se'ls ha de professionalitzar, que aprenguin, que sàpiguen i que millorin. Un. S'han de professionalitzar els òrgans. Clar, òbviament, no és el mateix una empresa familiar de 7 empleats que facturi 500.000 euros a l'any, no? Que una empresa que tingui 60 empleats, per exemple. Però els òrgans de govern també s'han de professionalitzar. Els dinars al redor de la taula de la cuina per parlar del negoci estan molt bé, no? Però si l'empresa creix s'ha de començar a fer uns òrgans que siguin professionals, que siguin professionals amb els seus integrants i amb el seu funcionament, no? És a dir, no pot ser que hi hagin jo he vist administradors que són el fill del fundador que assignen les comptes anuals i no les saben llegir. Això s'ha d'evitar. I això és greu, sí, però això és pa nostre de cada dia. No? I el tercer és, sobretot el més important en una empresa familiar, és professionalitzar els propietaris. En una empresa familiar tu pots subcontractar-ho tot. Pots dir una empresa familiar, saps què? Que no treballi cap familiar. Tots els empleats són professionals externs. Hasta aquí porti l'empresa, els directius, que tampoc siguin familiars, que tots siguin professionals externs. L'únic que no pots subcontractar és la propietat. Per tant, l'accionista ha de ser professional, ha de saber entendre un negoci, entendre mínimament, saber-lo llegir, saber què vol dir les decisions econòmiques, no? Saber que si invertim, saber que no és el mateix guanyar diners que tindre diners, és a dir, una cosa és els beneficis, l'altra cosa és la caixa, no? Perquè a vegades els beneficis no van tots a caixa, sinó que van a instal·lacions, a reinversió, a coses d'aquestes. Llavors, aquests 3 aspectes. Joan, com ho veus? Bueno, a mi una cosa que em fa donar-li moltes voltes és la cultura del fracàs, no? O sigui, quan moltes vegades hi ha moltes empreses que esperen fins l'últim moment a tancar, no? per la por al fracàs. O sigui, la cultura que tenim nosaltres és que el fracàs empresarial, no? El fracàs en general a la vida és dolent, no? I no sé si tinguéssim en comptes d'aquesta cultura tinguéssim una cultura més anglosaxona, no? On el fracàs és una oportunitat per tornar a començar i per millorar. Sí. Potser moltes empreses no arribarien a les situacions que arriben d'endeutament, del que deies tu, no? Sortir a les llistes de morosos, no sé què, no? I no sé si la tendència és a canviar aquesta
aquesta mentalitat en el nostre teixit empresarial o continuem amb aquesta mentalitat de la por al fracàs. La nostra societat, el fracàs està bastant malament vist. No és un plus, sinó que és un minus. No? Això és fora bo canviar-ho. És molt difícil. És difícil, és un tema que comença a l'escola, que segurament comença amb els primers anys. Amb els primers anys d'educació, ni a l'escola, abans, a casa i després reforçat a l'escola i després de la societat i després, clar, moltes empreses quan tanquen, normalment tanquen tard perquè som massa optimistes, perquè tot s'arreglarà, perquè això es passarà, per por al fracàs, que diran, que faran. I aquesta és una realitat. I el sentiment. Però sí, però diguéssim, però sí, el que diran, no? La motxilla del que diran, ara, ostres, què pensaran de mi? Sí, jo sé que és tancar una empresa, sé que és presentar un concurs de creditors, i si un ha fet tot el que ha pogut, no està obligat a més. I si un no s'ha aprofitat personalment de la situació, ha d'anar amb el cap ben alt, tirar endavant, i la vida continua i portarà noves oportunitats i nous reptes. El seu llibre va estructurat, ja hi penso, Oriol, però va estructurat en diferents capítols, cada un doncs, està dedicat a una temàtica, i aleshores després vostè planteja les preguntes sobre treballar aquella qüestió, es contesta sí i no, i després una sèrie de notes, no? que la gent doncs, poden prendre, suposo que serien les reflexions personals de cada persona al llegir el capítol. I que és un llibre, vostè creu que s'ha de llegir capítol a capítol o pot saltir-ho a capítols? És una guia pràctica, capítols independents. Sí. Un es pot llegir el capítol 27 primer, després el 3, el tema que li interessi. Vale? I està pensats... Els capítols són molt curts, és a dir, em sembla que no arriba a 200 pàgines, hi ha 20 i tants capítols, per tant, els capítols són molt curts, i acaben amb preguntes dirigides a la reflexió i a l'acció. Perquè el que llegim, si no ens porta a fer alguna cosa, està molt bé, però... l'important és el que fas amb el que aprens. Si volia demanar una cosa, l'empresari en general, sigui a nivell de gremi doncs, de moble o a nivell de restauració, etc etc. Jo a vegades, dintre la meva poca experiència encara doncs, a nivell doncs, de venda, perquè ara considero que em queden molts anys per poder continuar doncs, estar davant del públic, estem poc acostumats a atendre bé les incidències. Jo penso que si la persona que està al davant, quan li ve una incidència, en vez de negar-la, la posés a positiva, és a dir, donés l'opció de que era un regal, aquesta incidència, no li aniria a l'empresa d'una altra manera? Vostè, com a empresari que fa molts anys que... És a dir, les incidències són positives. Però no ho veiem, que no? Bueno, diguéssim, primer tot dir, les incidències són positives, són el que t'ajuda a millorar-les. Correcte. Això no vol dir que no vol dir que totes siguin solucionables ni que tots els clients que es queixen tinguin raó. Però en global és el que són. Què passa? La tendència que tenim, si un va a un restaurant i es queixa d'una cosa, hi ha una gran diferència. El perdó, sí que sap greu, prenc nota i procuro solucionar, en lloc d'això, discutir, no, és que vostè no m'ha demanat això, vostè m'ha demanat... La culpa no és meva. Actitud defensiva, no? Actitud defensiva. I, clar, això és un tema cultural que s'ha d'anar arrelant. I això no s'educa, de moment, perquè vas veient i veus que la majoria de vegades... La culpa ningú la vol, no? Clar, però ningú la vol, però ajuda a millorar. Si això s'interpretés d'aquesta manera, que això és una millora, és a dir, que si s'estan exclamant és perquè realment volen... No, és que a més, si jo aconsegueixo que m'ho diguin, que em facin arribar la queixa, la pots controlar i la pots dirigir, i si no la pots solucionar, la pots amortiguar. Si no la coneixes, continues estint fora. I avui en dia amb les redes socials, per això. Una queixa, diguéssim, és fatal. Hem d'acabar l'economia. Senyor Tarragona, li agraeixo molt que hagi vingut, que ens hagi regalat el seu llibre, que ens l'hagi dedicat. Són inversions, no són regals. Sé que el llegireu i el recomanareu. Sí, ara me'l dedica. Demà tornem, parlem del Cursal i de moltes activitats que s'hi fan. Adéu-siau.